Senyores i senyors, el dia 6 de desembre de 1932, farà aviat 80 anys, s'instaurava el Parlament de Catalunya, ben arrelat en una tradició de segles, i es dedicava a l'edifici de l'antic arsenal de la Ciutadella com a seu del legislatiu català. El president Francesc Macià, al seu discurs inaugural, apel·lava d'una manera solemne i vibrant a aquella Catalunya en peu que representaven els diputats electes. Em plau saludar-vos, honorables diputats de Catalunya, dintre aquests murs que el destí ha volgut que fossin justament els mateixos que alçà per abatre Catalunya l'usurpertat. Renascut l'esperit immortal de la nostra raça, pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou cors nostres que hi dictaran lleis nostres en llengua nostra. Sentiu-la, la joia d'aquest moment, i apella la vostra responsabilitat i la vostra glòria. Hi ha un poble alçat al voltant vostre. Escolteu la seva vibració. Recolliu els seus anhels. Realitzeu les seues esperances. Res ni ningú no pot privar-nos ara de plasmar-li aquella Catalunya que, salvant-lo de la inquietud del viure, el meni cap als ideals. Sou la lliure voluntat de la pàtria. Sou, honorables diputats, tot Catalunya en peu. Penseu que reprenem la història d'un poble justicier que no es vincla, d'un poble que no volgué reis sinó prínceps, que eren el primer entre iguals, elegits per ciutadans que de dret eren lliures.